La suspensió finalitza el 5 d'agost. Enguany l'Ajuntament ha recopilat informació sobre els tràmits fets entre 1970 i 1971, quan se'n va autoritzar la construcció, i que han estat qüestionats. Segons els responsables municipals, s'ha pogut acreditar que, a excepció d'una petita part, tot es va fer conforme a la legalitat de l'època i, per tant, se n'hauria d'autoritzar la reforma. La major part de Sotel aquest està en llicència. Hi hauria una petita part que no estaria legalitzada, però que es podria legalitzar. El darrer projecte presentat per Malià es dividiria en dues fases. La primera, per la qual se sol·licitaria ara llicència, suposa el manteniment de les 12 alçades, però reduint-ne, esglaonant-la de cara a la façana marítima per incrementar la categoria 4 estrelles i també eliminar el tot inclòs. La segona fase, que es faria més endavant, suposaria reduir 3 alçades i incrementar la categoria a 5 estrelles. L'empresa voldria traslladar l'edificabilitat de les plantes suprimides a parcel·les del costat, però per fer-ho s'hauria de modificar el pla territorial. L'Ajuntament hi estaria d'acord, però des del Consell diuen que el canvi seria difícil de justificar. A més, una part és zona humida protegida. I el GOP, que sempre s'ha oposat a aquesta reforma perquè creuen que consolida un model turístic obsolet, diu que continuaran lluitant i, si cal, arribaran als tribunals. L'Ajuntament de Lo no ha contestat a les nostres preguntes en aquest sentit. Com consideren ells que està jurídicament la situació d'un edifici que s'ha construït damunt d'uns soterranis que no es podien construir? Es recorda que abans de la suspensió i de tota la polèmica sobre la legalitat o no de les dues torres, el Consell de Menorca ja va informar-ne favorablement. També van avalar-ne la legalitat tant el govern com el Consell Consultiu.